Un dia de petons i abraçades per Marta Rovira. Després de 6 anys exiliada, aquest dissabte passat, centenars de persones l'esperaven a la plaça de la catedral per donar-li la benvinguda a la ciutat un dia després del seu retorn oficial. Havia estat tot amb presses. Encara el dilluns passat se l'acusava de terrorisme en el sumari pel tsunami democràtic, però que l'Audiència Nacional acceptés un recurs que en demanava la nul·litat perquè el jutge García Castellón havia signat una pròrroga de les actuacions fora de termini va permetre arxivar el cas. Envoltada d'amics i familiars, arribava entre aplaudiments en el punt en el que s'havia organitzat l'acte i en el que va aprofitar per agrair totes les cartes rebudes i la implicació dels vigatans perquè trobés gent amb la que conviure a Suïssa. Ens arribaven sobres que obríem i no sabíem què hi hauria, hi havia sorra de la plaça Major. I hem guardat aquella sorra per no oblidar-nos que Vic té la millor plaça del món mundial i que un dia hi tornaríem a posar els peus. Ens heu fet arribar tants embotits de la plana, tants, que els havíem de congelar. Quan vaig arribar a Ginebra vaig arribar sense res, apenes amb una maleta que tenia 4 coses i sense saber exactament què havia de fer. I en Jordi Serra va ser el primer vigatà que em va trucar i em va dir: "No et preocupis, aquí no et faltarà de res." Com va fer Cantallops a l'Alt Empordà en el comitè de benvinguda principal, pel que va fer parada durant el seu retorn el divendres, va manifestar les ganes de treballar i va fer una crida a celebrar les victòries polítiques. He vingut per treballar, he vingut per fer molta feina. L'hem fet des de Ginebra i l'hem fet durant moltes hores i amb molta intensitat, però l'haurem de continuar fent si volem arribar al final d'aquest camí que encara no hem aconseguit. Per mi, avui ser aquí és una victòria política. Ho vaig dir ahir, jo ho sento així i crec que ho hem de celebrar, perquè celebrem molt poques victòries polítiques. Tot i que deixarà la Secretaria General d'Esquerra el 30 de novembre, també es va comprometre a seguir esforçant-se per unificar l'independentisme i aconseguir recuperar la majoria independentista al Parlament. El moviment independentista necessita celebrar coses, necessita abandonar una discrepància estèril que no ens porta enlloc i necessita tornar a sumar i tornar a multiplicar. I tot això jo he vingut a fer-ho. Jo em comprometo a fer possible que ens entenguem una altra vegada. Ho hem de fer possible. Haurem de recosir des de cotes molt inferiors a la que mai ens haguéssim imaginat. Però ho hem de tornar a fer possible. Ho necessita el país, ho necessita la nostra cultura, la nostra llengua, ho necessita la nostra gent. També va anunciar que sumaria el moviment Free Rovira, però que a partir d'ara li dirien tan sols Free, per seguir lluitant perquè puguin tornar totes les persones exiliades i perquè tots els osonencs encausats aconsegueixin la llibertat.